Ell és el Ramon Onya, ell va ser president del 2009 a 2011, per tant segurament molts ja el teniu encara més ubicat que el mateix Gus. Ell també va ser membre del Casal de Joves Caja de Badalona i també ens pot aportar bastantes experiències entorn d'aquesta representativitat al capdavant de Casals de Joves en aquesta etapa 2009-2011. Hola, hòstia, vas pensant tot el dia que diràs quan em conviden aquí a parlar una mica sobre Casals de Joves i després quan estàs aquí diries tantes coses i et quedes una mica en blanc, però bueno, intentaré ordenar-me una mica. Primer de tot, felicitats, que això és un aniversari, moltes gràcies per convidar-me aquí a parlar i no sé, fa molta il·lusió que et convidin de vegades a parlar en un aniversari perquè sobretot quan vas veure néixer la criatura. Encara me'n recordo de l'assemblea d'Esplat, que em sembla que va ser a Sant Adrià, quan el senyor i el Fidel i tot això presentaven Esplat Jove i demés, amb aquella sensació ressacosa, perquè aquell costum de fer-ho tot el diumenge al matí a primera hora, que en aquell temps pensava que tenien 20 anys. I veure el que s'ha fet fins ara, no? Perquè el que s'ha fet fins ara, sobretot pensant que és una federació que rema en contra de moltíssimes coses del nostre sistema. Rema en contra de l'individualisme, rema en contra de l'atomització de les persones i està dintre d'un lloc que ensenya, que potencia, que treballa el treball en xarxa, el conèixer la gent, a fer les coses entre tot, a decidir, a participar, a ser persones actives dintre de la nostra societat, és una cosa que et posa molt content que hàgim arribat als 20 anys. Sempre dintre del secretariat, me'n recordo moltes discussions, sinó que parlaven de la problemàtica de qui vindrà darrere nostra i si hi haurà relleu, si no hi ha relleu, fent allà un fotimer d'estratègia sobre relleu. I quan arribes avui aquí i veus que estàs celebrant els 20 anys, que hi ha molta gent que coneixes, perquè això són aquests actes, però després hi ha moltíssima gent que tampoc no coneixes de res, però realment allà respires tranquil i dius, doncs això funciona. Això funciona i tenint-ho tot en compte, si continua funcionant és que realment el projecte valia la pena. Valia la pena perquè, i a més que no era només un projecte d'activitat, sinó que era un projecte molt més sòlid del que es pot veure potser des de fora. Bé, de la meva època, he de dir, tampoc no estem parlant de la meva època com si fos en blanc i negre, fa 4 dies, tampoc no fa tant, però de la meva època recordo que va ser una molt bona època, era una època de creixement, però trobo encara amb molta tranquil·litat que encara la cosa va millorant. Espero que sigui així durant molts anys, que després de celebrar aquests 20 anys encara puguem celebrar uns quants més i res, ara que ja la criatura té 20 anys, que encara té força, que no té l'ànima morta i que encara li bull la sang, espero que algun dia també em convidin a poder felicitar els que farà 20 anys que fa 20 anys.